anirem a dinar? Sí, aquí estic, a Sant Andreu de la Barca. Veniu cap aquí, que aquí tenim l'amo, el capità, bon dia, bon dia. El capità de la barca, de Sant Andreu de la Barca, en el restaurant. El Palau Vell. El Palau Vell. Sou ubicats on? Al barri antic de Sant Andreu de la Barca. No hi ha pèrdua, escolteu-me, voleu gaudir d'un bon menjar, voleu gaudir d'un lloc que us traspassarà anys enrere i podreu gaudir de, com no, una cuina tradicional catalana i d'un producte de proximitat. Ja no sé què més dir. Avui, on anem a dinar? A través dels amics de Sabors de l'Horta, restaurant... El Palau Vell. Apa, adiós.